El funicular de Gelida és el primer element en 3D de l'Alt i el Baix Penedès que apareix al cercador Google Earth. La inclusió del funi a Google Earth vol promocionar turísticament el Penedès mitjançant la projecció global que aporten les noves tecnologies. El model ha estat realitzat i penjat a la xarxa pel gelidenc Daniel Garcia amb motiu del 25è aniversari de la inauguració del popular Funi de Gelida, que es va celebrar el passat 3 d'abril. La inclusió del Funi a Google Earth vol, d'una banda, promocionar turísticament el Penedès mitjançant la projecció global que aporten les noves tecnologies i, de l'altra, també reivindica que la remodelació completa que el funicular de Gelida necessita comptabilitzi les funcions residencials i turístiques d'aquest transport emblemàtic a la comarca. Google Earth és un programa informàtic similar a un sistema d'informació geogràfica que permet visualitzar imatges en 3 dimensions del planeta, combinant fotografies de satèl·lit, mapes i el cercador de Google. Daniel Garcia comentava que en veure que no hi havia cap representació en 3 dimensions de la comarca, va pensar que el funicular de Gelida podria ser una bona manera de començar. I des de fa 2 anys van crear aquesta eina, que és un sistema d'informació geogràfica, que combina el seu motor de cerques a internet, i l'avantatge que té és que qualsevol cerca que facis la pots vincular amb una localització. És una cosa molt novedosa i molt útil, sobretot en molts aspectes i especialment al turisme. Ells tenen les pàgines que els serveix la NASA, la informació de la NASA a satèl·lit, i llavors deixen als seus usuaris que puguin crear el món en 3 dimensions, no? I està clar que quan va començar fa poc, fa menys de 2 anys, i s'ha estat omplint aquest mapa mundial amb elements en 3 dimensions. Garcia comentava que aquesta recreació del Funi de Gelida es troba en una primera fase i que de moment només s'hi pot veure un vagó, sense les vies i sense cap estació. L'autor d'aquesta recreació comentava també que es tracta d'un programa molt senzill, que és a l'abast de qualsevol persona que tingui interès en fer una recreació d'aquest tipus. La clau d'aquest sistema és que hi ha un petit programa de disseny que el serveixen també a Google, i llavors és un programa molt senzill. La clau que sempre han tingut aquesta eina és que tot sigui molt senzill, no? Molt intuïtiu, i que sense grans coneixements de dibuix puguis fer una recreació en 3D molt aparent, com és aquesta i com altres que hi ha a la xarxa. Llavors la clau és que s'ha fet individualment, ho he fet jo, i la veritat és que qualsevol amb pocs coneixements informàtics ho pot fer. Entre les possibilitats de Google Earth destaca la vessant d'aplicació a usos turístics dins del moviment associat Travel 2.0, que permet des de la visualització cultural de poblacions i accidents naturals fins a facilitats per a preparar futurs viatges com localització de llocs d'interès, càlcul de distàncies i altituds amb posicionament GPS, localització d'empreses i comerços, afegides a la possibilitat de comprar en línia mitjançant el web. Aquí acabem. Ara us deixem amb el repàs als titulars, als principals continguts que hem tractat al llarg d'aquest informatiu.